Màxima emoció a la línia de sortida. Tots a punt i comença la suada guillada. Es tracta de la primera edició d'aquesta competició, una cursa d'obstacles que recorda a Humor Amarillo. Per exemple, amb boles gegants que els concursants han d'esquivar com si es tractessin de roques que es desprenen enmig de la muntanya. Després també hi haurà com una xarxa de gomes que hauran de passar entre elles, una rampa amb aigua i sabó que cauran, pujar una piràmide de boles de palla, bueno, una mica obstacles així, moguts. El nom de Suada Guillada és un homenatge a les colles de guillots i suats de la Festa Major de Bellavista. La prova d'uns 2 quilòmetres de recorregut ha omplert gairebé les 30 places disponibles. I bueno, volíem fer un acte una mica mogut, esportiu, en el que els joves poguessin embrutar-se, córrer i divertir-se una mica, no?, pels carrers de Bellavista. I així ha estat. Els primers a superar els obstacles han estat els més joves. Ara, ja massa concentrats per saludar la càmera. En canvi, els més grans mantenen el bon humor durant tota la suada guillada. Segurament els que hi han participat en parella han estat els qui més s'han divertit. Si bé, alguns pares s'emocionen tant com els més joves i... Ei, que t'oblides de la filla! Mira, ara pots esperar. Ara sí, perquè a la suada guillada, com moltes altres proves, participar és el més important.